Senyor secretari interventora, al ple ordinari del mes de març. Com sempre, anem a guardar un minut de silenci en memòria d'aquelles dones que han sofrit algun tipus de violència de gènere, inclús fins la mort. També ho farem extensiu a les 27 veïns i veïnes de Silla que han mort per el Covid, i aprofitant també que estem en la Setmana de Memòria Històrica, aquest minut també el vull dedicar en la memòria de les víctimes de la dictadura de la Guerra Civil Espanyola. Moltes gràcies. Bé, el primer punt de l'ordre del dia és la declaració institucional condemna a l'agressió de Rússia front a Ucrània. Senyora regidora. Buenas tardes o buenas noches. Declaración institucional de la Federación de Municipios y Provincias condenando a la agresión de la Federación Rusa a Ucrania. Tras la agresión militar sufrida por Ucrania el 24 de febrero por parte de la Federación Rusa, la Federación Española de Municipios y Provincias, en representación de los gobiernos locales españoles y a través de la Junta de Portavoces, hace pública la siguiente declaración institucional. 1. Condenamos enérgica y rotundamente los ataques perpetrados en diversas ciudades ucranianas, así como el despliegue militar desencadenado por el Gobierno ruso y todas las consecuencias de él derivadas. Instamos en consecuencia, aliados con la comunidad internacional, al cese inmediato de la agresión y la retirada de los efectivos militares rusos desplegados en Ucrania. 2. Apoyamos firmemente a la población de Ucrania, a la que trasladamos toda nuestra solidaridad y afecto. Hacemos extensivo este apoyo a los 112.034 ucranianos que residen en nuestro país y que desde hace años son nuestros vecinos y vecinas. 3. Nos sumamos a todas las iniciativas encaminadas a la restitución del derecho internacional vulnerado unilateralmente, así como a su defensa y fortalecimiento como elemento central del orden mundial acordado por los principales organismos europeos e internacionales. 4. Respaldamos sin ningún género de duda cualquier actuación encaminada al restablecimiento de la paz y la convivencia democrática y al respeto de la legalidad y a los derechos humanos. Y 5. Nos ponemos a disposición del Gobierno de España con todos nuestros medios para colaborar en cualquier tipo de actuación humanitaria y la acogida de los ciudadanos de Ucrania que estén abandonando su país. Por ello, el Ayuntamiento de Silla condena rotundamente la invasión rusa en Ucrania y manifiesta su apoyo y solidaridad con la población ucraniana, ofreciendo toda la ayuda y colaboración desde el Ayuntamiento de Silla. Moltes gràcies, senyora regidora. Bé, això és una declaració institucional de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, la qual tots els grups polítics que estem ací pertany. Algú vol fer algun comentari? Vale. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Acta de la sessió anterior, la número 2, 22 de febrer del 2022. Alguna cosa? Algun comentari? Alguna modificació? La donem per bona? Vale, moltes gràcies. Aquí, bueno. Vale. I ara sí, passamos al control d'actuació dels òrgans de govern de resolució segre de la 302 a la 652 i les juntes de govern local de la 6 a la 10. Señor Valentín Mateos. Muy buenas, señor alcalde. Tenemos, en este caso, son dos preguntas solo. Uno es de la Junta de Gobierno, la M07, ¿no?, de 18 de febrero. En el punto 2.9
Aparece un contrato mixto de servicio de obras y suministramiento que se ha hecho la licitación del mantenimiento y la limpieza de los espacios ajardinados. Hemos visto que tenemos ya un acta de sesión de fecha 28 de marzo de 2022, en el cual se ha convocado ya la mesa. Y me gustaría saber cuál es la previsión que el equipo de gobierno tiene con este expediente. Disculpe, ¿puede aclarar un poco más la pregunta? ¿Cuándo se refiere a previsión, a qué se refiere exactamente? En función de cuándo finaliza el contrato actual, entiendo que era en junio, si no recuerdo mal, ¿no? ¿Vale? Y luego y sobre todo es saber qué le diferencia del contrato anterior en cuanto a dotación económica, ¿vale? Que se me ha olvidado eso. Y luego en la Junta de Gobierno, la M09 de 4 de marzo, en el punto 2.3, vemos un contrato menor, que volvemos a aglutinar la redacción y dirección de proyecto, que sería la conexión peatonal de San Roc. Nuestra pregunta es si este contrato ya contiene el estudio arqueológico y el seguimiento que es necesario en la propia obra. Bien, respecto a lo último, no cabe duda que todo lo que es la zona centro de Silla tiene que tener el seguimiento de arqueológico, no solo de la calle San Roque, sino todo lo que sea en el casco histórico de Silla. No tengo el informe, no tengo el expediente delante, pero deduzco que sí o sí tiene que estar. Respecto a la pregunta… Sí. Me está comentando el concejal que ya está hecho. Pero es que es un requerimiento que si no lo tienes no podemos empezar. Incluso ahora, dentro de poco, vamos a empezar unas obras también del colector de… Pero no es de la calle San Roque, ¿eh? Está hablándome de la Vega, la conexión San Roque-Vega, San Roque, sí. Sí. Vale, había entendido que calle San Roque también tenemos que hacer una actuación, discúlpeme, pero sí, exactamente lo mismo. Respecto al… no tengo el expediente tampoco de lo que usted me comenta sobre el tema del contrato que hemos sacado para licitación, son 4+2, son 6 años, ¿de acuerdo? A una cantidad de 300… son 4+2, no, son 4 años, perdón, lo digo de memoria, son 4 años el de jardinería. Son 2+2, sí, sí. No, es que se lo digo de memoria, pero son 4, son 2+2. Alrededor de 358.000, creo recordar, es que vuelvo a repetir, no tengo aquí el expediente, pero la memoria también llega hasta donde llega. La diferencia del contrato anterior son 2,25 personas más, creo recordar también, y se han añadido zonas que anteriormente no estaban. Como usted bien sabrá, dentro de poco vamos a recepcionar espacios de la población de Silla que tienen que ser mantenidas, y hay espacios que ya están. También hay una cantidad que este año la vamos a dotar el año que viene, y así está en el… no sé si usted lo habrá leído, que nos comprometemos a dotar el año que viene con una cantidad superior, porque este año nos hace falta, porque no vamos a recepcionar las obras, y todo eso está detallado en el informe que usted tiene. Sí que hemos visto que está la previsión del 20% del modificado, entiendo que se refiere a eso, ¿no? Sí, por supuesto. Por eso es que vamos a recepcionar dos espacios bastante importantes que ahora en estos momentos no tienen mantenimiento, pero a partir del año 23 y 24 sí que lo tendrán. ¿Vale? Señora Sánchez. Sí, faré només una pregunta sobre la resolució 900-309 del 14/2/2022. És una resolució relativa a l'ampliació de l'equip d'intervenció social. Apareix la taula del contracte programa que vam acordar per unanimitat, on indica que a data de 1 de gener s'han de disposar de 11 persones treballant en aquesta àrea, i voldria saber a data de març quantes persones són en total. Senyora regidora. Pues ahora mismo el total no lo sé. Es mejor decir los que faltan. ¿O quiere saber los que son los que faltan? Los que faltan, el trabajador social y el educador ya lo tenemos. Falta que, o sea, están ya en trámite para venir. Y nos falta el asesor jurídico y el TIS. Ya está. Eso es lo que falta. 4. Sí. ¿Vale? Muchas gracias. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Bé, per la nostra part, el que són preguntes de decrets i actes passarem pels diferents departaments, com hem fet en altres ocasions, però sí n'hi ha un decret que volguera preguntar en el dia d'avui,
i és la resolució 338 de 16 de febrer, que és una transferència de crèdits. Per una part, se lleva diners de la partida del cementeri d'altres inversions noves per 7.894 euros. I per una altra part, també es disminueix la partida de personal de l'oficina municipal del consumidor, d'informació al consumidor, per un voltant de 23.500 euros. Volguera, per una part, preguntar respecte de les inversions del cementeri, perquè donat que quan se va aprovar el pressupost pareix que s'anaven a fer una sèrie d'inversions i estem parlant de que ja és una modificació a mitjan de febrer, que ens explicaren quines inversions no se van a fer o se van a deixar de fer en el cementeri per aquesta quantia de 7.894 euros. I per una altra part, respecte a l'Oficina Municipal del Consumidor, vostè va assegurar que n'hi hauria una persona ocupant aquesta plaça després de la jubilació de la persona que estava al càrrec de l'Oficina del Consumidor, però ara estem veient en aquesta transferència de crèdit que el que és la partida de personal se redueix considerablement en 23.000 euros. Per tant, ens agradaria que ens explicara el motiu d'això. Gràcies. Sí, i li agraeix la pregunta perquè així mos podem explicar. Jo li contestaré el tema del personal i el meu company el tema del cementeri. I ho vaig dir, igual vostè no, en aquell moment no va prestar l'atenció que correspon. El personal que la persona que hem contratat ara, el conveni que han fet en l'empresa, en aquest cas crec que l'Oficina del Consumidor de València, no recordo exactament, ens va costar al voltant d'uns 23.000, 24.000 euros a l'any. D'acord? És el servei que tenim ara a la població de Silla, que són 4 dies a la setmana, en aquests moments l'horari exacte no li puc dir. I el que ens costava antes l'administratiu que teníem assignat ahir és al voltant d'uns 40 i algo mil, incluït la Seguretat Social. La diferència que nosaltres hem restat és el que s'anem a ahorrar el poble de Silla donant aquest servei, però en un preu diferent. Per una persona que és abogada, per un lletrat i per una persona que en aquests moments ja li dic jo que no tingui ni una sols queixa per part d'aquesta persona. Està fent la seva feina prou bé. La minoració, sí, la minoració és la desviació, la diferència que n'hi ha de cost entre el que ens està costant ara el servei extern a el que ens costava antes i aquesta administrativa que teníem fent el servei. Respecte al tema del cementeri. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, bones per a totes i a tots. Es tracta de minorar la partida de nínxols perquè sabien que feia falta per al tema del contracte de jardineria per un espanxo que ha hagut en el contracte, ni el van modificant-se conforme va l'alça, i el que han fet ha sigut reposar-lo amb la liquidació del pressupost hem no trocat 40.000 euros per a construir els nínxols, és a dir, s'agarra aquesta partida inicial per a altres coses i ara se reposa de forma via el pressupost, o sigui, la liquidació del pressupost. Per tant, no se van a fer les mateixes inversions que se van a fer. N'hi ha que valorar que una cosa és el cementeri nou, no, la compra, que és una altra història, i la cosa és pues, seguir invertint en el cementeri vell, ¿vale? Que és el que arreglos, construcció de nichos i demés. Moltes gràcies. Bé, acabat aquest torn de control de l'actuació dels òrgans de govern, anem a passar als assumptes a tractar i debatre de l'ordre del dia. Si vos pareix bé, els dos primers que has donat compte els farem a la vegada. Senyor Ventura, senyora Imma, si vos pareix bé, els farem a la vegada els dos que són donar compte, si vostès volen intervindre o el que siga, els dos punts primers, que és donar compte, els farem a la vegada. Resolució número 585, d'aprovació del plan de pressupostos, donar compte, e informe d'intervenció del fons de finançament a entitats locals, donar compte. Senyora interventora. Tenemos el expediente aquí, pero bueno... sí. Santi, estoy en pleno, tío. Venga, hasta luego. Vale, la primera resolución es la que tiene como objeto la aprobación del plan presupuestario para medio plazo 2023-2025, que tal y como se comentó en la Comisión de Hacienda, se hace a partir de un punto de vista puramente tendencial a partir de los datos del presupuesto del 2002, si bien como únicas modificaciones se ha tenido en cuenta el incremento en los gastos de personal en el mismo porcentaje que se ha incrementado para este ejercicio en un 2%, los capítulos 3 y 9 relativo a la deuda financiera se ha tenido en cuenta los préstamos actualmente
vigentes y los ingresos también se han tenido en cuenta sin incremento y, por tanto, las diferencias para cuadrar y nivelar el presupuesto se han hecho a través de la reducción del capítulo 6 de inversiones. Comento también el otro. Vale. El otro punto de dar cuenta se refiere al informe elaborado por intervención en cumplimiento de la disposición adicional 94 de la Ley de Presupuestos Generales del Estado 2022, que al regular un fondo de financiación especial a entidades locales obligaba al Ayuntamiento de Silla a entrar en ese ámbito objetivo y subjetivo. Y, pues bueno, simplemente se da cuenta de que, como consecuencia de esa disposición, no se tiene ninguna obligación pendiente de pago susceptible de imputarse a este fondo especial y, nada, simplemente es dar cuenta de lo mismo. Moltes gràcies. Algú vol fer alguna pregunta? Algú vol intervindre? Sí, senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, encara que el que és el plan pressupostari 2023-2025, està clar que és un document que n'hi ha que remetre al Ministeri per qüestió de legalitat i, tal com ha informat la interventora, pues, ha fet un estudi tendencial. Però d'alguna manera sí que denota un poc quines són les previsions de vostès. I sí que ens haver agradat en la línia del que hem vingut plantejant per part del Partit Popular en els últims debats de pressupostos, que vostès sí que s'haveren plantejat, donant la situació de crisi econòmica i del que estan pagant els ciutadans, tant pues en diferents servicis, no sols a nivell municipal, sinó el que la gent està pagant de la llum, el que la gent està pagant del combustible, pues que s'haveren pogut plantejar de cara a l'any que ve una reducció d'impostos. I bueno, pues el document este arreplega que de moment n'hi ha congelació d'impostos. Tampoc estan plantejant una puja, però sí que ens agradaria que cara a l'any que ve se poguera tindre aquesta situació en compte. No ho arreplega el pressupostari, però el Partit Popular ho demanarem de cara al debat de les pròximes ordenances fiscals. Moltes gràcies. Sí, em pareix molt correcte. Vol vostè intervindre? Bé, suposa que com és any preelectoral, doncs anem a tirar de recursos dels impostos per a poder tindre que vendre alguna cosa. Jo, mira, senyor Ventura, la càrrega impositiva de l'Ajuntament de Silla sobre ciutadans és una mitjana totalment normal dins de la comarca. En la demagogia que s'està fent en els impostos, pensa que és molt perillosa. Els impostos són el que paguen, el que nosaltres donem als ciutadans. Si nosaltres baixem impostos, que seran significatius, perquè baixar un 5% de l'IBI o baixar un 3%, o baixar l'IAE o baixar qualsevol altre impost, va suposar una merma de serveis que es poden donar a la ciutadania importants. Per tant, un té que vindre ací i dir, vale, jo vull baixar els impostos, però vull que se baixen d'ací. I a partir d'ahí podem parlar-ho, evidentment. Per què? Perquè la demagogia és el que fa, per exemple, l'extrema dreta en aquest país, és baixem els impostos i donem subvencions. No, perdona, les subvencions són dels impostos. O una cosa o l'altra, les dues no poden ser. Per tant, s'agrairia que en els discursos que se fan en este tipus de comentaris, que, bueno, que és molt lícit, és la seva visió política, pues, també hi ha que dir d'on cal baixar-los, quin és l'import a baixar, d'on hi ha que retranquejar la despesa, com se va fer i de més. Perquè si no és molt fàcil, és a dir, jo crec que vostès, quan vinga el pressupost, demanen baixar impostos, i diran al poble que volen llevar o que volen eliminar, que volen suprimir o que creuen que no és necessari una població concilla. I a partir d'ahí poden fer un debat polític. Això és una tendència, és a dir, després la realitat dista molt d'això. Per mil històries. En guany l'Estat ens ha donat 1.000 milions d'euros de participació de tributs, per tant, això augmenta i canvia. L'any que ve anem a pagar menys de devolució de préstecs perquè cada vegada hi haguem menys els bancs. En fi, són qüestions que són tendencials i que serveixen per a complir l'expedient, la realitat és una altra. Ara, en el tema dels impostos, jo sí que demanaria que cada que un ho diga, jo vull baixar els impostos, diga què vol llevar, però ja, perquè si no és demagogia i això és el que està fent l'extrema dreta. Jo crec que això, des que estem així, no ens convé a ningú.
Per tant, demanaria més prudència, més consciència en aquest tipus de qüestions, senyor Ventura, perquè al final ens juguem molt. Els impostos paguen, són la maquinària que engrassa el benestar social d'aquest ajuntament i d'aquest poble, i de tots en general. Per tant, no ofendem a això d'això, per favor. Moltes gràcies. Vale. Bueno, en el debat de pressupostos, pues, jo entenc que si volen baixar-los durant el seu estudi i el mirarem. Vale? Vale, donat compte dels punts del dia, passem al 4.3. És l'ordenança municipal regulada de les sorts socials municipals de Silla, aprovació inicial. Crec que ha hagut una modificació, senyor regidor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, tal com ho vaig informar en comissió, el motiu de... Bueno, avui portem al ple aquesta modificació puntual de l'ordenança dels sorts, que per a la seva aprovació, està clar, per resoldre el problema que teníem en les adjudicacions i en la sol·licitud de les parcel·les existixes, no? Les que existixen. El motiu que ha ocasionat aquesta modificació és que estaven rebent sol·licituds per adquirir parcel·la i, a pesar d'haver parcel·les lliures, pues, l'ordenança no ens recondicionava el no poder donar-les fins a una nova convocatòria, no? Entonces, en aquestes modificacions proposades, pues, podem adjudicar-les les parcel·les en qualsevol moment de l'any, sol·licitant sempre que existisquen parcel·les lliures i sol·licitant que tinguem un llistat, sol·licitant també per adquirir-les. No? Per tant, la forma de fer-ho, pues, serà crearem dos bolses, una bolsa de sol·licitants i una bolsa de parcel·les, i bueno, evidentment, primer farem la convocatòria, no? Una volta s'acabi la convocatòria, si n'hi ha adjudicades, durant el període fins a la pròxima convocatòria, pues, fins a que n'hi hagi algú que faci una renúncia de la parcel·la, sempre tindrem en un llistat el següent que pugui adquirir-la i sempre la tindrem ocupades. Val? Perquè sí, realment la finalitat d'aquesta proposta és per a tindre totes les parcel·les ocupades, val? Perquè ha sigut un any... Per lo menos els que tenen la parcel·la ocupada no tindrà al costat una parcel·la neta i ja tindrà la bruta, pues, la veritat és que sent mal. No? L'important és tindre totes les parcel·les ocupades. Moltes gràcies, senyor regidor. Volen fer-li alguna pregunta, senyor regidor? Senyor Mateos? No? Vale. M'he enganyat, com a un xino. Vol fer alguna intervenció? Sí. Sí? Ah, pregunta vostè, senyor Ventura. Sí, únicament preguntar si aquesta ordenança s'ha posat a disposició del Consell Local Agrari, la modificació de l'ordenança. Te comente, bueno, esta ordenança realment és una volta se convoque i estigui convocat, es posarà en el tablet d'anuncis de l'Ajuntament i també en l'apartat d'agricultura de la web, ¿vale? I en el Consell Agrari també se comentarà, claro. ¿Vale? Per si hi ha alguna... Exacto. Que n'hi haurà un període d'al·legacions, no? Sí. Durant una volta estigui convocat i cada convocatòria també hi haurà un període d'una data finalitzar per a fer l'anotació, no? De la gent que pugui adquirir una parcel·la. Senyor Mateos. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bien, yo creo que lo que ha puesto en evidencia esta ordenanza es que, pues, bueno, a veces se hace con determinada voluntad una ordenanza a la hora de regular los huertos urbanos. Y aunque siempre la responsabilidad de todo lo que pasa, ¿no?, en el ayuntamiento es política, pues yo también entiendo, ¿no?, que uno no puede estar en los detalles, y es cierto que esta ordenanza, pues, ha demostrado ciertas deficiencias, ¿no? Pienso que es más a veces de la propia elaboración y las personas que han participado desde el punto de vista técnico a la hora de desarrollarlo, pero bueno, todo es mejorable y creo que en esto estamos, ¿no? Pero creo que lo que no es aceptable, y quiero que entienda la crítica en el sentido positivo, es que esto es una deficiencia que se veía viendo desde hace mucho tiempo. Es decir, yo creo que muchas son las personas las que pasaban por allí, veían las parcelas libres, preguntaban por, oye, pues si hay una parcela libre, y viendo otras parcelas donde la gente estaba trabajando, ¿no?, pues yo me voy a apuntar porque yo sí que quiero una parcela, ¿no? Claro, la respuesta que se le daba a la gente era completamente kafkiana, pero era lo que recogía la propia ordenanza, ¿no? ¿Cuál es la crítica? Pues tardar 3 años en traer aquí hoy esta ordenanza, ¿no?,
para de alguna manera rectificarla. Por tanto, nosotros hacemos esa crítica en ese sentido constructivo. Nosotros, por la gente que conocemos que ha estado interesados por las parcelas, creemos que va a haber otro problema luego a continuación, y es que evidentemente hay unas expectativas de que algún día toda esa zona se transforme en parcelas de huertos urbanos, y sí que nos gustaría pues que se nos contestase también, a la vez que tenemos esta ordenanza, la previsión que se tiene a la hora de adecuar el resto de superficies para poder ser adjudicatarios de parcelas. Muchas gracias, señora Sánchez. Sí, nosaltres votarem a favor de la modificació perquè el que ve a suplir o a millorar són les disfuncions de la pròpia norma i, per tant, com que pretén o facilitar l'accés a altres persones que vulguin conrear el camp en el nostre terme, en concret les parcel·les, els horts socials de l'Ajuntament, pues, votarem a favor pues, sempre a la guait de qualsevol problema que poguera sorgir, que hauria de tornar a passar per este plenari per a millorar aquesta norma, que al final és un tema tan novedós que se va construint sobre la marxa i amb la pràctica. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Gràcies. Bé, en principi reconeguem que la proposta intenta millorar de algo que s'havia plantejat inicialment i que no estava funcionant com toca, com ja s'ha comentat. No obstant, ens hauria agradat que, encara que avui s'estigui aprovant inicialment, que aquest punt se li hauria donat a conèixer al Consell Local Agrari, inclús abans d'aquesta aprovació inicial. Ens hauria agradat també, per una altra part, disposar d'alguna memòria en què s'explicara pues, quants usuaris n'hi han hagut fins ara en l'ordenança que està regulat fins ara, quants han sigut les persones per tant que s'han pogut beneficiar, durant quant de temps mig han disposat d'aquestes parcel·les i en quina mesura s'han complit els objectius que inicialment es pretenien. I així, com també s'ha manifestat, quina projecció hi ha en el canvi d'ordenança que s'està fent ara. Com que avui és aprovació inicial, anem a demanar que se'ns facilite tota aquesta informació i de moment s'abstindrem. Pues, gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor García. Molt bé. Jo l'únic que puc dir-vos és que, bueno, agrair-vos que realment que esteu més o menys en la línia d'aquest tema. Aquest tema és per a millorar tot el que realment sí que és veritat, senyor Valentín, que han estat 3 anys, però també li comento que han estat ocupades 7 parcel·les, realment. Ha hagut molta gent que no ha renunciat, sabent que tenia unes normes, per exemple, de que 3 o 4 mesos que no s'ha gastat, tenien que fer-lo, però ha hagut un moviment ahí que sí que és veritat que no. Ha hagut 7 parcel·les a soles, que s'ha funcionat i bueno, s'ha pogut aguantar perquè gràcies a estos 7 pues, han estat cuidant tota aquesta zona. Li comento també que sí que és de veres que quan s'adjudiquen totes les parcel·les i veiem que el llistat n'hi ha que estiguin totes ocupades i veiem que n'hi ha que influència de gent, que n'hi ha que més sol·licitant que vagin, pues, bueno, anirem treballant per solucionar el sol que tenim al costat, perquè hi ha que fer una xicoteta intervenció de fer partidors i cosetes, pues anirem obrint a 3 parcel·les per lo menos que no se quede ningú fora. Val? Anirem treballant i a veure si este any ho deixem tot ja ben assentat. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? No. Jo sí que vull agrair a tots els grups polítics, no?, el recolzament, excepte el Partit Popular, que també, no?, perquè és una extensió i l'ha explicat, però sí que és de veres que és molt complicat aquest tema. És molt complicat, com dia el meu company i el regidor d'Agricultura, perquè hi ha molta gent que ho agafa de primera, ho agafa moltes ganes i a la volta del temps se ho deixa. I entonces el que tenim que és arribar a un temps, no?, en el procés, que jo crec, com bé ha dit la regidora, que segurament a la volta d'uns anys estaran els que tenen que estar i els que no tenen que estar no estaran i tindran tots la seva parcel·la. Vale, pues moltes gràcies a tots i a totes. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia. És la moció presentada pel grup Compromís sobre el dia 8 de març del 2022.
Senyora regidora, senyora Sánchez. Sí, la moció de compromís per al 8 de març, Dia Internacional de la Dona Treballadora, té una elevada coincidència en la declaració institucional del 8 de març, que després podran escoltar de la companya regidora d'Igualtat, Carmen Xiner, i que des de compromís ja avancem que subscrivim íntegrament. El fet que aporta aquesta moció és perquè hi ha un element que la complementa i sobre la qual és important que els grups polítics fem debat i reflexió, inclús puguem prendre algun acord. La moció de compromís evidencia un nou problema que tenim ací i a tota Europa. És un fenomen que s'anomena ultradreta, que normalitza i popularitza els discursos d'odi contra les dones. Un discurs d'odi antifeminista. En aquesta moció parlem també de feminisme i de democràcia i reivindiquem la necessitat d'un debat assossegat i de reflexió profunda, perquè des de compromís entenem que discrepar és bo i ens fa créixer, però el que no podem consentir és el to d'insult i de menyspreu que s'està establint en el diàleg polític i a les xarxes socials. Un to tan inacceptable com inútil per aprofundir en la igualtat social. Sabem que l'ultradreta i sovint es sumen altres dretes que mai haurien de fer de paraigües, estan enterbolint el diàleg i amenaçant qui pensa diferent, difonent les falsetats, volent imposar la seva visió del món i denegant el dret de les dones i dels homes a ser lliures, a estimar a qui vulguin i sentir-se com vulguin, més enllà de rols de gènere. Jo crec, companyes i companys, regidores i regidors, que davant dels discursos d'odi antifeministes i contra les dones no podem mirar cap altre costat. Hem d'assenyalar i dir clar que l'ultradreta està naturalitzant els discursos d'odi contra les dones i ho fa a les xarxes on estan connectats els nostres joves, al TikTok, al YouTube i a totes les xarxes socials. És important posicionar-nos i debatre sobre aquesta problemàtica. Hi ha que parlar, per tant, del reviscolament de les dretes que volen tornar al passat, també en drets humans, atentant contra els drets bàsics entre la igualtat entre dones i homes. Hi ha que parlar als plenaris dels discursos d'odi contra la igualtat i el feminisme que proliferen. És necessari estar alerta d'aquesta problemàtica que naturalitza eixe odi i que, per tant, i que, per cert, els informe ja que està en procés d'investigació i estudi a les universitats europees. Davant d'això, compromís en aquesta moció, diguem que el feminisme és el millor antídot contra la dreta i el feixisme i que el feminisme ha d'estar més viu que mai, perquè és un moviment imparable que s'estén per tot el planeta, on les dones compartim les causes a través de les xarxes i ens donem suport per avançar en drets. A compromís, commemorem el 8 de març els més de 100 anys de feminisme i totes les fites aconseguides en la igualtat entre dones i homes. I també diguem clar que el patriarcat encara perdura. Diguem que el feminisme ha avançat i molt al País Valencià, als nostres municipis, ajuntaments i també al teixit associatiu. Gràcies a una revolució en les institucions i de polítiques actives i decisives en coeducació i perspectiva de gènere. Però encara hi ha molt per fer. Encara són assassinades dones i xiquetes i xiquets a mans de les seues parelles i pares, encara que la ultradreta inclús vol derogar la llei contra la violència de gènere. I és que des de compromís diguem que hi ha que seguir en el camí i aplicar la igualtat de gènere de manera integral i transversal en totes les esferes i àmbits, també en el nostre ajuntament. Hi ha propostes concretes, coincidents en les línies generals de la declaració institucional, però nosaltres volem concretar els següents punts. Proposem incorporar la perspectiva de gènere interseccionals als pressupostos i a les inversions, especialment als fons europeus Next Generation, elaborant un informe d'impacte de gènere vinculant per a tal fi. Ens comprometem a desenvolupar els plans d'igualtat i estratègics amb especial atenció a la distribució equitativa dels usos del temps, l'escletxa salarial i la interseccionalitat. Hem de desenvolupar l'ús del llenguatge inclusiu i no sexista en tots els documents de l'administració. Per acabar, hi ha que seguir avançant en feminisme, perquè la raó del feminisme
ser exemplar i millorar la vida de totes les persones, garantint els drets de la ciutadania i en especial de les dones. Impulsar canvis socials estructurals per a la inclusió social. Eixa és la mirada interseccional que volem que s'implementen a les polítiques municipals. Des de la perspectiva feminista, cal perseguir eixa transformació social, on es tinguen en compte les diverses opressions que afecten a les dones per poder avançar realment i eficaç cap a l'equitat. I això és el que portem ací a debat, un tema que complementa i amplia la declaració institucional perfectament. Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna pregunta abans d'intervencions? Vol fer alguna pregunta a vostè? Senyora, vols fer alguna pregunta a vostè, Carmen? Bona nit. A veure, jo volia fer algunes preguntes perquè a priori el text pues, sembla molt coherent, però n'hi han introduïdes algunes paraules que si no entens un poc de feminisme pues, pareixen molt boniques. Però sabem que s'han utilitzat o són paraules trampa per introduir en el feminisme pues, lluites que no corresponen al feminisme. Com per exemple, interseccionalitat. M'agradaria que concretara més què vol dir la interseccionalitat, a quins col·lectius vulnerables vol incloure, perquè és molt, molt genèric el que el inclou ahir. En la resta de la moció que porta, estic d'acord en el discurs d'odi de part de la dreta i en altres coses, però això no m'acaba de fiar, mira per on. I si m'ho pot explicar, li ho agrairia. Moltes gràcies. La pregunta és clara. Què és interseccionalitat? Vale. Pues mire, la raó del ser del feminisme per a compromís és eixamplar i millorar la vida de totes les persones, garantint els drets de tota la ciutadania i en especial de les dones, impulsant canvis socials estructurals per a la inclusió social de totes les persones sense distinció. Eixa és la mirada interseccional que entenem cal implementar també en les polítiques municipals i que s'estan implementant a través de diferents lleis. Molt bé. No, si vostè vol fer una altra pregunta, si no s'espera el torn d'intervenció i ja fan el torn d'intervenció. Senyor Mateos. Sí, nosaltres simplement dir que evidentment anem a recolzar la moció que ha presentat el grup de Compromís. Nosaltres esperàvem encara que hi haguera alguna possibilitat de fer-les conjuntes, no? I evidentment pues, treballar sobre la proposta de Compromís veient que no és possible. I no entenem un poquet les preguntes que s'estan fent per part de la regidora Carmen. Per tant, nosaltres sí que ens agradaria que poguera servir per a la pròxima, que és evident que abans del 8 de març hem de tindre una moció i la responsable, en aquest cas, és la regidora responsable, que si per lo que siga no tenim la proposta de la Federació de Municipis, pues hem de fer lo possible per tindre un document de treball i, en la mesura de lo possible, parlar en la resta dels grups. Per tant, a partir d'ahir, nosaltres dir que anem a recolzar tant la moció que ha presentat Compromís com també la que s'ha presentat per part del Partit Socialista, que és la declaració institucional de la Federació de Municipis. Moltes gràcies, senyor Mateos. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, manifestar que quan aquest punt es va presentar per Compromís en el ple passat, el Partit Popular, en coherència a el que sempre hem defensat, que considerem que quan ve una proposta d'algun partit, en aquest cas d'un partit de l'oposició, es deu d'acceptar l'urgència, si realment en aquest cas n'hi havia una declaració, recolzarem el que es poguera tractar l'assumpte, sense entrar, evidentment, en el fons de la qüestió. Bé, posteriorment, perquè estem parlant sobre la declaració en relació al 8 de març, hem tingut que la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies han tingut un acord
en el que han acordat una declaració institucional i, per tant, on tots els partits que així estem representats hem tingut l'oportunitat, a través dels nostres partits, de defensar les nostres posicions com a partits i s'ha arribat a un acord fent una declaració conjunta i consensuada per tots els grups polítics o per tots els partits polítics que estan representats tant en la Federació Valenciana de Municipis com en la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. I aquesta és la proposta, la que tractarem a continuació, en la que ja tots els partits s'han declarat a favor d'aquestes propostes o d'aquesta declaració institucional. Bé, i el Partit Popular és el que anem a recolzar, a la proposta que conjuntament tots els partits hem arribat a un acord, a un consens. Perquè jo crec que li fem un flac favor a les dones i a la política de foment de la igualtat i de la violència contra el gènere si plantegem propostes de partit on probablement el llenguatge que s'utilitza va molt bé de cara a cada un del sector de la societat al qual ho pretén representar, però que evidentment si busquem les postures en comú, les posicions de consens, crec que al final no se li fa un favor. Nosaltres opinem que en temes d'igualtat, en temes de violència de gènere, haguem d'aunar entre tots els partits, haguem d'aunar posicions. Que tenim que arribar a punts de trobada, a punts en comú. I tots aquests punts en comú que els anem sumant i que les polítiques que s'implementen per part de les administracions vagin sumant persones i vagin sumant posicions polítiques per aconseguir que efectivament la igualtat entre homes i dones, entre dones i homes, siga una realitat. Sincerament, penso que el llenguatge que s'utilitza en part de la moció que defensa Compromís l'entenc com a moció del seu partit, l'entenc com a moció de punt de partida del seu, però evidentment vostè entendrà que no és una posició de consens, sobretot en la part del preàmbul de la moció. Per tant, donat que tenim una moció, una proposta conjunta que està avalada, a més, per la Federació Valenciana de Municipis i per la Federació Espanyola de Municipis, considerem que com a declaració, que no ha sigut possible, però com a moció a aprovar per part de l'Ajuntament de Silla, existeix aquesta moció i és en la que nosaltres estarem d'acord. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Carmen. Bé, pues de les respostes de la meva companya Raquel he pogut deduir que una vegada més al feminisme li ve una agenda sobrevinguda per a lluitar contra els drets humans i altres desigualtats d'altres col·lectius, com sempre hem fet. De fet, el Partit Socialista, quan està governant, altres col·lectius, com el col·lectiu homosexual, és el que on més ha tret les lleis més garantistes, com per exemple el del matrimoni, la llei trans del 2007, totes aquestes lleis les han aconseguit. Per tant, estem mirant des del feminisme, ens han fet una agenda feminista en la que només incloem a les dones. Vull dir, això no vol dir que anem en contra de ningú altre col·lectiu, però és que el feminisme és un moviment social i polític per a lluitar contra l'opressió de les dones. I no volem ficar a ningú més perquè prou tenim el nostre i al final acabem fent sempre i lluitant per la resta i per nosaltres no. I així ha entrat el cavallo de Troia del transgenerisme a través de la interseccionalitat. Per tant, jo no vaig a votar a favor d'això. De tot l'altre estic d'acord i és més, coincidim en moltes coses, perquè moltes coses que demana en la moció, per exemple, li puc dir que el pla d'igualtat de la ciutadania ja ho proposa, o sea, són accions que tenim a fer i que bueno, algunes ja les estem fent. Per exemple, diu l'acció número 1, elaboració d'una base de dades municipal sobre
el perfil sociodemogràfic de la ciutadania de Silla, tenint en compte de manera creuada aspectes com el sexe, edat, nacionalitat. Ahí tenim un punt. L'acció número 3, també, elaboració d'enquestes a la població sobre usos de temps, corresponsabilitat, treball domèstic i de cura amb l'objectiu d'elaborar polítiques públiques concordes a les necessitats de la població. L'acció número 8, que parla també de la transversabilitat dels pressupostos. Tot això, la moció de compromís ho porta, però és que ja ho tenim en el Pla d'Igualtat. Per tant, des del Partit Socialista anem a seguir l'agenda feminista i el Pla d'Igualtat de Silla. Moltes gràcies, Carmen. Gràcies. Senyora Sánchez. Sí, en primer lloc agrair el suport del company d'Esquerra Unida, reivindicar que des de Compromís el feminisme l'entenem amb una mirada ampla, on se lluita contra les opressions de les dones i la justícia social de totes les persones. És una manera d'entendre el feminisme, que no és excloent, sinó és inclusiva socialment. Entenc la discrepància. Agraeix també el to utilitzat per tots els grups polítics, també per el company del Partit Popular. A mi el que m'agradaria és que en les properes declaracions institucionals, senyor Ventura, hi haguera un acord de tots els grups polítics democràtics que governen a les institucions, a l'Estat, a la Generalitat, tots els grups polítics que estan representats a nivell institucional, que condenaren els discursos d'odi cap a les dones antifeministes, perquè pensem que no podem fer costat a aquest discurs d'odi de l'ultradreta. Ixa era l'esperit o la novetat que introduíem o que volíem aportar des de Compromís. Evidentment, subscrivim cada punt, sabem que s'estan executant, n'hi ha plans municipals, com explicava Carmen Xiner, n'hi ha diferents plans municipals d'igualtat de gènere, tant de la plantilla de l'Ajuntament, pla de prevenció de la violència de gènere, i hi ha que seguir implementant totes aquestes accions. I en aquest camí estem, i en aquest camí sempre tindran el suport de Compromís. Mire, senyora alcalde, jo és cert que me vaig enfadar en l'anterior plenari, fa dos plenaris, perquè vostès no varen voler que se tractara esta moció. El que sí que m'enfadaria és que vostès no condemnen els discursos d'odi, tal com se planteja en esta moció, cap a les dones, impulsats per l'ultradreta, perquè pense que hem d'estar ahí. Hem d'estar ahí condemnant tots els discursos d'odi contra les persones i de manera especial els que atenten contra la dignitat de les dones, que està espentant l'ultradreta a través de les xarxes socials on estan connectats els nostres joves. Jo sols vull animar a la regidora d'Igualtat a seguir implementant les polítiques d'igualtat efectiva de dones i homes en aquest ajuntament, a tot el govern, perquè pense que si no ho fem nosaltres, els grups progressistes no el farà ningú, perquè és cert que la dreta o l'ultradreta té clar el missatge, ¿vale? Té clar que ara n'hi ha que apuntar-se el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, però quan ells governen no el tenen tan clar i no executen aquestes polítiques que sols els grups progressistes podem executar, que és avançar en igualtat entre dones i homes, avançar en la inclusió social de totes les persones. I això és la finalitat i l'esperit d'esta moció. Moltes gràcies a les companyes i als companys per el to a l'hora de parlar, també al company que me donarà suport, el company Valentín Mateos d'Esquerra Unida, i si s'animen els socialistes també a votar a favor d'esta moció. Gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. N'hi ha un segon torn de paraula, si algú el vol, i si no... No? Senyora Giner? Senyor Ventura? Sí, moltes gràcies. Simplement per insistir
en el que dia en la meva primera intervenció, creguem que lo important és sumar, sumar persones, sumar posicions per a continuar aconseguint que la igualtat siga cada vegada més real i que les polítiques contra la violència de gènere siguin cada vegada més eficaces. Per l'últim que deia, simplement comentar-li que la primera llei de violència de gènere va ser aprovada en un govern del Partit Popular. Per tant, crec que en aquest simple exemple crec que li argumente que el que vostè estava dient no és de veres. El Partit Popular creguem en la igualtat dels homes i les dones i que n'hi ha que fomentar aquest tipus de polítiques i que n'hi ha que treballar contra la violència de gènere i que ninguna dona deu de ser mai maltractada de ninguna tipus de manera, al igual que no deu de ser maltractada cap tipus de persona. Podríem parlar moltíssim de lo que fa l'esquerra i l'extrema esquerra, de lo que defen l'esquerra i l'extrema esquerra, però creguem que no, això no ens donaria peu a cap lloc. Com he dit, creguem que en aquestes polítiques lo important és sumar i lo important és aunar posicions i que s'aproven polítiques consensuades per tots o per la gran majoria dels partits polítics i que això suposa que efectivament la igualtat siga cada vegada major i més real. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Giner. Jo volia contestar també a Valentín i a Nacho també, donar-li les gràcies perquè jo sí que crec que creuen en la igualtat i que per a mi el més important és arribar a un consens. Per això vàrem quedar en una comissió que sempre portaríem la declaració institucional de la Federació Valenciana o, en el seu defecte, de l'Espanyola de Municipis i Províncies, en la qual estem tots els partits polítics que estem ací, han elaborat aquesta declaració i, per tant, estem tots d'acord. A mi m'agrada molt la declaració institucional del meu partit, és la que més m'agrada, i la tenia abans del 8 de març. Però jo sóc una dona de paraula i vaig dir i vaig quedar que jo portaria la que varen quedar. Sí, i vaig dir, aquesta institució sempre se demora un poquet més. Per tant, si voleu tindre el consens, tindreu que esperar aquesta moció tarda un poquet. Per tant, ha sigut això. El no s'ha portat abans per lo que estic dient. Però que si va haver aquesta problemàtica no passa res, perquè a mi m'encanta la declaració del Partit Socialista, la veig la més feminista de totes. Per tant, jo a l'altra porto la del meu partit i s'ha acabat. Ara, volem consens? Pues no, que no n'hi ha que més mogudes de si no l'has portat, pues ara jo porto jo esta. Així no se treballa. Volem consens? Pues se té que adaptar i tindre un poc de paciència i entre tots col·laborar. Jo sols vull dir això i saber el per què s'ha portat aquesta declaració, potser un poc més tard per a algunes persones, però en temps, perquè encara estem en març. I altra cosa és que no s'haurà portat, i això no passarà mai, perquè el Partit Socialista és feminista i mai llevarà una declaració institucional del Dia de la Dona. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Sols per a reivindicar el meu suport a la declaració institucional de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i animar al grup municipal socialista a condemnar els delictes d'odi, els discursos d'odi de l'extrema dreta cap a les dones i aquest discurs antifeminista que tan mal està fent per les xarxes socials. Per tant, no tinc res més que dir, més que demanar-los el suport, si volen, i si no, el consens el tindrem també en la declaració institucional de després, que també subscric. Bueno, com a... Realment, si jo li dic que el grup municipal socialista i tots els socialistes condenen, com no pot ser d'altra manera, condenen el llenguatge i condenen el discurs d'odi que fa l'extrema dreta, li val? El condenem.
Altra cosa és que vostè diga que per no aprovar lista moció no estem condenant. Això és un xoc de trileros. No, això no és aixina. Així la moció, el punt 1 i el punt 2, no diu res de condena. Nosaltres condenem, per supost, eh? Senyora Sánchez, li agraeix també el seu toc on vostè ha traït els demés companys i companyes, però per suposar que el condenem, eh? Però no aprovar-li no significa això. És que no estem d'acord en aquesta política que fan vostès feministes en aquests moments, sinó que nosaltres tenim el nosaltres tenim la nostra particular, que mos juntem en algunes vegades, però en esta no. Si vol acabar, senyora Sánchez, i si no, pues passem a la votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Vale. Ara sí que ve la... Bueno, és una moció presentada pel grup municipal socialista que no sé si la presenten tots i totes, és que estem així, tots els grups municipals, perquè és una declaració institucional de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, d'una declaració institucional del dia 8 de març, del Dia Internacional de la Dona. Senyora Giner. Vaig. Bueno, per supost que condenem el discurs d'odi, eh? Això està superclar. L'article 14 de la Constitució proclama el dret a la igualtat i a la no discriminació per raó de sexe. Per altra part, l'article 9.2 consagra l'obligació dels poders públics de promoure les condicions perquè la igualtat de l'individu i els seus grups on s'integra siguin reals i efectives. La igualtat entre dones i homes és un principi jurídic universal reconegut a diversos textos internacionals sobre drets humans, entre els quals destaca la Convenció sobre l'eliminació de totes les formes de discriminació contra la dona, aprovada per l'Assemblea General de Nacions Unides en desembre del 79 i ratificada per Espanya en el 83. En aquest mateix àmbit, cal evocar els avanços introduïts per conferències mundials monogràfiques, com la de Nairobi i Beijing, i la Llei Orgànica 3/2007 de 22 de març per a la igualtat efectiva de dones i homes. Amb motiu de la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de la Dona, i en ocasió del 15 aniversari d'aquesta llei orgànica que he dit últim, que acabo d'anomenar, els ajuntaments, diputacions provincials, cabildos i consells insulars reunits en la Federació Espanyola de Municipis i Províncies signen aquesta declaració institucional per reconèixer els avanços aconseguits, recordar els reptes encara pendents i alertar sobre els perills que assetgen els èxits aconseguits. D'això ja va alertar la ONU en un informe publicat a l'abril del 2020, on deia que la crisi originada com a conseqüència de la pandèmia amenaçava el progrés aconseguit en matèria d'igualtat de gènere i de drets de les dones i recomanava formes per col·locar el lideratge i les contribucions de les dones al cor de la resiliència i la recuperació. I en aquesta mateixa línia, el Fòrum Econòmic Mundial també va advertir que la crisi econòmica per l'emergència sanitària ha impactat més severament en dones que en homes, aixecant noves barreres per construir economies inclusives, provocant el retrocés en alguns avanços cap a la paritat aconseguida abans de la pandèmia, principalment en els àmbits laborals i domèstic. I també ho fa l'Organització Mundial del Treball quan en juliol del 21 recomana que la recuperació ha de tindre en compte la perspectiva de gènere per respondre al compromís d'avançar en la reconstrucció amb més equitat i adverteix que des de març del 2020 les dones han patit pèrdues desmesurades d'ocupació i d'ingressos a causa també de la seva sobrerepresentació als sectors més afectats. Així, en la línia amb el futur Pla d'Acció per a la Igualtat de Gènere i l'Empoderament de les Dones a l'Acció Exterior del 2021 al 25 de la Unió Europea, cal salvaguardar els èxits aconseguits en matèria d'igualtat, en promoció de la igualtat de gènere com una prioritat en àmbits temàtics estratègics per accelerar el progrés pels objectius mundials, inclosos els objectius de desenvolupament sostenible que constitueixen el nucli de l'Agenda 2030. És per això que els governs locals, reunits a la FEMP, conviden a totes les entitats locals a adherir-se a aquesta declaració i reconeixen que la inversió que la pandèmia està ocasionant un impacte negatiu en els drets de les dones i alertant sobre les conseqüències que aquesta reculada suposa per a les generacions futures. Que la inversió de la paritat de gènere en els llocs de lideratge impulsarà la participació de les dones en la presa de decisions,
que el treball de cura no remunerat és un pilar fonamental de la resposta a la pandèmia i, com a tal, ha de ser visibilitzat i valorat. Que la inversió en l'economia de la cura és una inversió en infraestructura social amb alts retorns per a l'economia i la societat i que, per tant, ha de ser considerat com a sector generador d'ocupació. Que cal intensificar els esforços en el desenvolupament de polítiques encaminades a fomentar l'ocupació i l'emprenedoria, l'educació per a la igualtat d'oportunitats, la incorporació de les dones a la societat de la informació i el suport a les dones que viuen en l'àmbit rural, que és imprescindible desenvolupar sistemes de recopilació de dades desgregades per comprendre i abordar les desigualtats de gènere perquè, de la seva anàlisi, puguen oferir una resposta apropiada i eficaç. I, per últim, que cal dotar a les entitats locals dels mitjans necessaris per a dur a terme les competències otorgades en la Llei de Bases de Règim Local, per garantir l'impuls d'actuacions que contribueixen a la convivència, el progrés i el desenvolupament social i econòmic sostenible. Moltes gràcies. Ja bueno, com hem dit abans, això és la declaració institucional que està creada, configurada per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, on ens trobem tots els grups polítics que estem així avui en el plenari. Per tant, algú vol fer alguna aportació, vol comentar alguna cosa? Algú vol dir alguna cosa? Senyor Ventura? No, simplement molt breument afegir que efectivament és la declaració institucional que es va aprovar per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i que posteriorment la Federació Valenciana de Municipis i Províncies la va fer seua també. Per tant, és de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i de la pròpia Federació Valenciana. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, bueno, pues la donem per aprovada, crec, no? Per unanimitat. Vale. Bé, algun punt fora d'ordre del dia? Tenim el del Partit Popular. Jo vull fer un recés en els portaveus, d'acord? Senyora secretària, vull fer un receso con los portavoces. Voy a hacer un receso de 5 minutos.
Bé. Reprenem el plenari. Hi ha una moció que presenta el grup popular fora de l'ordre del dia. Senyor Ventura, vol fer l'explicació? Sí, moltes gràcies. Bé, és una moció d'urgència que hem presentat el Partit Popular, donat lo corregut el passat dijous, on es varen caure a terra diverses plaques del fals sostre del col·legi Verge de Desemparats. Això va ocórrer el dijous passat. I el divendres mateixa, a primeríssimes hores del matí, el Partit Popular estava presentant aquesta moció, que considerem d'urgència. Afortunadament, no hem tingut que lamentar danys personals, ja que els fets es van produir de nit o a la matinada, però efectivament podria haver sigut molt pitjor si això s'havia produït en horari escolar. I per lo succeït, pues, és prou lamentable i denota una vegada més una mala gestió. Tenim com a antecedents que ja fa dos anys, el 22 de gener del 2020, ja es va produir un fet similar, on es van produir una sèrie de desperfectes en el sostre del col·legi Verge Desemparats, i ja en aquell moment, com tots vostès coneixen, l'arquitecte municipal va emetre un informe on destacava, i vull llegir literalment: la demora en la actuación sobre la cubierta puede comprometer la seguridad del alumnado y profesorado del centro. Això ho va escriure l'arquitecte municipal en l'informe del 6 de febrer del 2020, fa ara més de dos anys. I on, evidentment, aquestes obres es consideraven necessàries i urgents. En el ple d'aquest mateix mes, de febrer del 2020, el Partit Popular, que ja havien preguntat en comissió informativa, varen preguntar, ja on vostè, senyor alcalde, ens va contestar que la conselleria s'anava a fer càrrec d'aquesta obra perquè era una obra d'urgència i de necessitat. Estem parlant de febrer de l'any 2020, fa més de dos anys. Donat que passaven els mesos i no teníem novetats, en maig del 2020 el Partit Popular varen presentar una moció on instàvem a la Conselleria d'Educació a iniciar les obres de la reforma de manera immediata. Aquella moció, en aquell cas, va ser aprovada per unanimitat. Bé, durant aquests dos anys el Partit Popular hem estat preguntant, com vostè sap perfectament, tant en comissió informativa com en ple, i hem estat insistint en l'urgència de la realització d'aquestes obres, donat l'informe que va emetre el nostre arquitecte municipal. Però ha anat passant el temps i per part de conselleria no s'ha fet cap actuació. Li preguntàvem i vostè confiava sempre en la paraula del director general d'Infraestructures Educatives. Finalment, vostè va aconseguir que el director general d'Infraestructures Educatives es va manifestar que en el mes de gener visitaria el centre Col·legi Verge Desemparats. No va ser el mes de gener, va ser a primers de febrer, bueno, o a mitjans de febrer, on vostè visita el Col·legi Verge Desemparats junt amb el mestre director general d'Infraestructures Educatives. Però la conclusió d'aquella reunió no segueix sent positiva, donat que no segueix positiva des del punt de vista de l'urgència de les obres, perquè no se consideraven obres d'emergència i aquestes obres s'anava a delegar la competència perquè fos l'Ajuntament el que realitzara les obres, al igual que s'estaven fent en les obres del Pla Edificant, i amb una ampliació del Pla Edificant
s'anava a justificar que aquestes obres es pogueren fer per part de l'Ajuntament, lo qual anava a retrasar i a demorar les obres una vegada més. Desgraciadament, i darrere d'aquests dos anys, no s'ha fet cap reforma de la coberta que deia l'arquitecte municipal que eren necessàries i urgents, i lamentablement, com ja hem dit, el passat 24 de març pues es van encaure diverses plaques del fals sostre, provocant no danys personals, però sí que bueno, en aquell cas se tingué que reaccionar i se va tindre que suspendre temporalment les classes. S'ha provocat també que tot l'alumnat que està habitualment en el primer pis s'ha tingut que reubicar i que estiguen actualment en la planta baixa del col·legi. Bé, per tot això, el Partit Popular, en la moció, sol·licitem exigir a la Conselleria d'Educació que inicie de manera immediata i urgent una actuació integral sobre la coberta del col·legi Verge Desemparats, tal com indica en el seu informe l'arquitecte municipal, perquè l'alumnat i el professorat puguen assistir a les classes de manera segura. Al mateix temps, proposem que se sol·licite a la Conselleria d'Educació que informe de tot el procés administratiu per escrit, tant a l'Ajuntament com a la direcció del col·legi i a l'Associació de Famílies del Col·legi Verge Desemparats. I finalment, que aquest acord del ple siga remitit a la Conselleria, al director del centre, a l'Associació de Famílies i també a tots els grups parlamentaris de les Corts Valencianes. Creiem que l'assumpte és verdaderament urgent, que no es pot demorar més. L'enfonsament va ser el dijous 24 de març. El Partit Popular presentàvem a primera hora del matí la moció el divendres 25 de març. Les obres no deuen d'esperar més, no poden esperar més, i considerem que aquesta moció és urgent i que deu de ser aprovada. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, ja que ficaré en context que el Partit Popular presenta una moció fora de l'ordre del dia, el que s'està fent així és que el Partit Popular ha explicat quin és el fons, l'esperit d'aquesta moció, però n'hi ha que votar-la si s'inclou o no s'inclou per a debatir o no debatir-la. Això és el que s'ha de ficar en context. Abans d'això, tots els grups polítics poden dir la seva opinió o quina és la seva decisió del vot i si volen explicar-la o no explicar-la. En el meu cas sí que ho faré. Entonces, senyor Mateos, així no se ve a debatir, eh? Cuidado, estem parlant si vostè va votar a favor o no i ja està, no n'hi ha més història. Bien, nosotros evidentemente, dado que las incidencias realmente que aparecen en el Colegio Virgen de Desamparados son desde 2020, nosotros creo que ha habido tiempo más que suficiente y evidentemente nosotros entendemos la urgencia por la no acción, en este caso, de las administraciones implicadas y evidentemente vamos a votar a favor de la propuesta del Partido Popular. Muchas gracias, señor Sánchez. A mi no m'importaria debatre este punt, sempre quan se farà una esmena en tot el que és el context, perquè si bé és cert, la primera reunió, o així s'indica en el plenari, en la cronologia, tal com es posen, que se produeix, és en la Direcció Territorial d'Educació, amb el director territorial, don Santiago Estanyan. Al poc de temps este senyor se jubila, entra Carmina Valiente de directora territorial d'Educació i a partir d'ahí se produeix este retard, ¿vale?, que deriva finalment en que s'ha d'assumir des del pla edificant. És evident que si des del primer moment s'haverà dit que se podia assumir des del pla edificant, com que no recau cap pla edificant sobre Desemparats, se podia haver tramitat des d'aquell primer moment inicial de fa dos anys. Jo entenc que n'hi ha un problema també en l'exposició de motius perquè no recull explícitament aquesta cronologia que caldria que aportara el senyor alcalde a través de la seva agenda sobre com se produeixen aquest diàleg. El que està clar és que hi ha una solució sobre la taula, ja,
s'envia la memòria detallada a la conselleria per a que s'actue d'urgència i pense que si s'està en la solució, pues dona igual debatre ara que d'ací un mes, perquè l'anem a acabar debatent, aquesta moció. Per tant, si vostè ha fet la feina, el Partit Popular considera que hem de reivindicar aquesta solució que ja s'està fent i, per altra banda, també se modifica un poc la cronologia dels fets, jo no tindria ningú inconvenient de tractar l'urgència i de votar-la a favor. Bé, doncs nosaltres sí que no l'anem a votar a favor, l'urgència, perquè ja no és urgent, gràcies a Déu no és urgent. Per a nosaltres és extemporània aquesta moció. Com ve en el recés de 5 minuts que he fet abans, ho he explicat a tots els portaveus, el punt que està demanant el Partit Popular, íntegrament aquest punt ja està damunt de la taula i en un parell de setmanes se liciten les obres, per tant, a principi de juny entraran ja a fer les obres. Me pareixia una falta de respecte en tota la tasca i tota la feina que ha fet, en aquest cas la direcció general i en aquest cas també Víctor García, que és el director general, per a donar-li la premura i per a donar-li la importància que ja devia d'haver-li donat fa 2 anys, efectivament. Efectivament, no fiquem en dubte això. Però jo crec que el que hem de donar-li és un marge de confiança. Com bé vostè ha dit, senyora Sánchez, tenim un mes perquè aquesta moció no és que se retire, sinó que se pot debatir el mes que ve, no està entrant en temps i forma, i nosaltres el que sí que tenim que donar-los és donar-nos l'enhorabona perquè a principi de juny van a començar les obres en Desemparats i no comencen en l'any 2023 com estaven previstes en el pla edificant. Per tant, jo crec que estem d'enhorabona. Nosaltres, el grup socialista, no va votar a favor la inclusió d'aquest punt d'ordre del dia perquè ja està, és extemporània, perquè ja s'està fent allò que estava demanant el Partit Popular. Vale. Sí. No és un debat, senyor Ventura, li deixo parlar, però això no és un debat. Jo, no, ja ho explica vostè perquè n'hi ha que votar-la a favor i tot el demés, però això no és un debat, sí, que ho sàpiga. Vale, gràcies. No és un debat sobre el fons de la qüestió, però sí sobre el tema de l'urgència. Vale? A veure, és que vostè diu que la moció és extemporània perquè està presentada la moció posteriorment a la convocatòria del ple. No, disculpe, no m'he explicat jo bé. És extemporània per el fondo, perquè el que vostè està demanant en la moció ja s'està fent. Vale. Per tant, per això li dic que és extemporània, no per altra cosa. Vostès també és extemporània si vol ficar de que no està entregada en temps i forma. Per això està fora de l'ordre del dia. Per això també, però jo no li diria per això. Jo li diria perquè el que vostè està demanant ja s'està fent. Vale, pues si me permet que continuï justificant l'urgència de la moció, des del punt de vista formal era impossible presentar antes una moció, donat que els fets se varen produir el dijous 24 de març. Per tant, nosaltres la presentem dilluns a primera hora del matí, vamos, no estava ni l'Ajuntament de Huert, el 25 de març. Que ho varen fer així perquè la presentarem telemàticament. I respecte a que ja s'està fent, vostè abans del ple, en el recés que vostè ha fet ens ha explicat una sèrie de qüestions on diu que s'ha posat en contacte amb el director general i que el director general li ha assegurat que les obres les va fer la conselleria, que se van a declarar d'emergència i que per tant se va actuar de manera immediata. Mire, me pareix molt bé que per fi després de dos anys, finalment se vagin a fer per emergència, que se deurien d'haver fet. Però és que ja digueren que s'anaven a fer per urgència fa 2 anys i no acabaren fent-se. Urgència i emergència són dues coses diferents, senyor Ventura. No maregem un poquet la perdiu. Urgència és una llista i emergència és altra llista. Urgència és que no té ningú perill segons els arquitectes i segons la conselleria, ojo, que nosaltres, si fos per nosaltres, ho haurem fet ja fa 2 anys, però això és treball de la conselleria, vull dir que quede clar, i ho tenien en la llista d'urgència. El que hem aconseguit és que ho passa a emergència, i emergència és que tenen un mes per executar les obres. Sí, correcte. Però sí, no, és que el joc de paraules mos sí, pot... No, però vull dir que ja fa 2 anys varen dir una cosa i ara estan dient una altra, donat els fets que s'han produït, lamentablement. S'ha tingut que produir una situació com esta per a que al final s'acabi reaccionant. Miren, per la nostra part, si finalment s'acaba fent l'obra, encantats, d'acord? ¿Vale? Haurà segur lamentable que s'ha tingut que produir tot això per a que l'obra es faci,
però estarem encantats que es faci, perquè el que realment és necessari és que es faci allà. Però a dia de vostè, a dia d'avui, vostè el que té són paraules. No té ninguna resolució per escrit, ni del conseller, ni del secretari autonòmic, ni del director general, de que aquesta obra se va fer per emergència. Tenim, com a molt, una declaració i alguna nota de premsa que hem pogut publicar. Però no tenim res oficial, salvo les paraules que vostè s'ha pogut tindre per telèfon, respecte. Per tant, creguem que la moció és totalment necessària, és urgent, donada la situació que s'ha donat, i que creguem que l'Ajuntament, com a ple, hauríem de reivindicar per escrit aquesta exigència. És que, jo respecte molt el seu to i la seva intervenció, però és que no podem, perquè estem faltant de respecte també als altres companys. Això no és un debat, és a dir, s'entén perfectament. Estic justificant l'urgència. No, home, ja l'ha justificat tant des quan l'ha explicat, home, quan explica la moció. Faltaria més i està 5 minuts o 6 minuts explicant-la. Jo li dic, no hi ha ningú problema. I a més, estic amb vostè. Estic amb vostè, jo sóc un home de paraula. I si a mi me diu un senyor, me diu que va fer això, jo m'ho crec, d'acord? Tenim escassament 15 o 20 dies per a veure-ho. En 15 dies té que estar ja la concessió d'aquesta obra. M'entén el que vull dir-li. Per tant, 15 dies anem a tardar en saber-ho. No anem a menjar res, anem a donar un marge de confiança a aquests senyors que crec que han fet bé la seva feina, encara que tard, i ja està, ni més ni menys. Que no està, que ens enganyen. Jo seré el primer en demanar disculpes i anar-me on faci falta, denunciar a qui tinga que denunciar. D'acord? Vale. Pues anem a votar la urgència de la moció que presenta el Partit Popular. Vots a favor de la inclusió? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Vale. Acabem el pleno. Algú del públic vol fer alguna intervenció? Precs i preguntes? Sí? Una estaría en relación al debate que hemos tenido previamente en el colegio de Verge del Sant Parats, es qué va a hacer el alcalde en caso de que no se cumpla con los compromisos, en este caso por parte de la Consejería de Educación, y si ya tiene articulados algunas alternativas. En segundo lugar, es respecto al centro de salud, recordarle que presentábamos una moción en junio de 2020, vamos ya en un par de meses a que haya transcurrido 2 años. Se nos dijo que en febrero se nos iba a dar una respuesta y saber si ya tenemos alguna respuesta formal, por escrito, algún anteproyecto o algún documento que pueda ver realidad a la reivindicación que venimos haciendo. Luego también solicitábamos la documentación, es un poco por recordarla al concejal de Medio Ambiente, respecto de la ordenanza que regula la apertura o el cierre de los caminos rurales. Recordarlo porque en la propia comisión lo comentamos y no hemos vuelto a saber nada, ¿vale? Y por último, pues bueno, sería un prec de que pues hemos entrado a la página web, vemos que algunos links, como por ejemplo la web de Recursos Humanos, cuando pinchamos para ver alguna instancia, vemos que no accede, se queda como bloqueada. Y volveremos también a hacer otro prec referido al hecho de que se nos comuniquen las comisiones y los plenos cumpliendo en la medida de lo posible con las estructuras de la que tenemos de portavoces concejales. Yo ya si al final del mandato lo conseguimos, me daré por satisfecho, pero es que se nos meten... No, que ya he hablado con el informático y realmente no entendemos a qué te refieres. Pues luego, si quieres, te lo entremos en Dipuvalva. Es decir, las convocatorias de la Comisión de Economía que vayan por el apartado de notificación de miembros de concejales de la Comisión de Economía, luego hay otra que es de la Junta de Portavoces, otra es que es la de Valentín Mateos como persona, y va ahí un totum revolutum de todas, y entonces no me sirve de nada esa estructura. O sea, porque lo que nos dicen es que teóricamente no debería entrar a través del mail cuando me pasan el enlace, sino que yo tendría que entrar a través de la sede electrónica.
pero yo para la sede electrónica, para buscar una convocatoria, si la información no está estructurada, es un imposible. Lo volveré a hablar con el informático, yo es que también desconozco el funcionamiento interno. Vale. Va por partes. Respecto al centro de salud que usted comenta, le puedo decir que ya solo, es que a veces yo no me puedo meter en las direcciones generales, me puedo meter en las consellerías a hacer el trabajo que tiene que hacer cada uno o en los centros de salud. Yo cogí al responsable del centro de salud de Silla, nos fuimos a Valencia, a la dirección general, el director general nos dijo qué premisas y qué informes necesitaban, el informe está en el centro de salud de la FE, que somos competencia, usted sabe que somos competencia de ellos, y tienen que realizar el informe para volverlo a pasar a la Dirección General de Infraestructuras Sanitarias para que nos hagan el informe y la aprobación del proyecto. Es más, nos dijo que nos echaría una mano porque entiende que son muchos años, es mucha gente la que vive en Silla más que vivía antes, por tanto será obvio que se habían quedado pequeño el centro. No nos dijo si sería un centro nuevo, si se ampliaría, si serían dos, etcétera. Pero la pelota está en otro sitio. Pero es que al final me está pidiendo a mí algo que yo no puedo ir allí y ponerles una pistola en la cabeza. Es como ahora me está diciendo usted. ¿Qué hará usted si realmente no hacen las obras en Desamparados? Pues mire, usted estaba conmigo en el año 2015, cuando entré de alcalde. A un director general, ¿estaba usted conmigo, con Manolo Aldeguer? La primera reunión que tuvimos sobre el tema de la Plaza de España, ¿se acuerda? Que le dije que iba a poner una tienda de campaña si no hacían la Plaza de España. Y me dice, Chevy Sant, no sigues burro, que yo soy también alcalde de Guardamar del Segura, yo sé que cuantos alcaldes veniu, así es porque este universitat, pues si tengo que agarrar una tienda campaña y anarme a la Dirección General de Infraestructuras Educativas y ficarme allí, pues me naríen todos vosotros y me acompañeu a reivindicar que hemos fachen la obra. ¿Qué me puc fer yo? ¿Ficaros una pistola en el cap? ¿Qué me puc fer yo? Si es dinero no son meus. Pues yo ficaré una tienda campaña, agarraré allí un bombo y me pendré a queixarme. Es que a vegades mos demanen coses que nosaltres... Jo tengo 20 reunions al respecte. 20 reunions. Per videoconferència, presencials, telefòniques... Però al final el que té que prendre la decisió és el de dalt, senyor Mateo. Jo crec que este senyor ho farà. I si no, pues ja mos sentarem vostè i jo i si vostè m'acompanya serà més dos per allí, no tindrà campanya. ¿Vale? Respecte als camins, senyor Felipe. Valentín, sí, el que me comentava és el dia de les comissions, el tinc replegat. Heu estat mirant perquè pensava que ja estava tot en més o menys, però dins de l'ordenança de mobilitat que tenia la policia, però bueno, com ha entrat la nova llei de mobilitat del que entrarà el dilluns passat, que se va aprovar, estem mirant jurídicament, estem mirant els tècnics d'introduir-la en l'ordenança dels camins, val? I, però bueno, calculo que a veure si per al pròxim ple ja podem posar-la, ¿vale? Perquè passi. No, no. Se estava treballant dentro d'ahí, però vaig a sacar-la ahí i posar-la ahí, perquè dentro de la mobilitat de lo que és la policia, pues era demasiado, entonces voy a cambiar. Moltes gràcies. Que s'introduce más en la otra zona, ¿vale? Senyora Sánchez. Sí, respecte del tema del col·le Verges Desamparats, sí que li sol·licite... Respecte del tema de l'escola Verges Desamparats i de les obres que hi ha pendents, sí que m'agradaria disposar de la memòria detallada, així com del justificant d'enviament remés en data i hora i càrrec al que se li remet per a fer seguiment d'aquest expedient. També ja fa, crec, un parell d'anys vaig demanar en este plenari, no ho he fet per ser dipoalba, accés als expedients del Consell Escolar Municipal per a poder conèixer les actes, conèixer també els acords que se prenen i ser coneixedora, no?, de tota l'acció educativa que es fa a través del Consell Escolar Municipal. No l'he rebut, no sé si és que encara no està creat l'expedient, però entenc que seria interessant poder accedir a les actes del Consell Escolar Municipal, que sí que les veig en els decrets, l'ordre del dia, però no sé el contingut que se tracta. I ja per acabar, pues sí que
preguntar-li al senyor alcalde, com a cap de recursos humans, quina és la planificació per a completar l'equip d'intervenció social de la Casa de la Bàscula en el proper, en aquest exercici, perquè, com ha dit abans la regidora Trinidad Martínez, pues encara la plantilla està incompleta, 8 de 11, és que són subvencionats per la Conselleria de Polítiques Inclusives. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyora Sánchez. La veritat és que més ganes que nosaltres no té ningú, i més la regidora, perquè li puguen tirar una mà a tots els tècnics. El que passa és que les bolses estan buides, i no les nostres ja, sinó li dic a nivell de la comarca i a nivell de la... No veu que això ha sigut un revulsiu. L'entrada de l'esquerra al govern de la Generalitat en implantar el que és el tema social de veres, el que crea és més empleo, i tota aquesta gent que tenia aquesta titulació que abans estava en casa aturat, pues ara està tota treballant. Per tant, la veritat és que falten efectius. Inclús en tema jurídic, pues mos costa molt aconseguir una bolsa per a gent que vulgui vindre a defensar jurídicament el tema social d'una població. Però nosaltres estem tots els dies preguntant, consultant, i si al final tenim que fer una bolsa pròpia, la farem. Això costa molt de temps, però bueno, la farem, d'acord? Respecte a que li passi la informació, ara se l'emporten per vostè, la meva per a vostè, d'acord? Així està la memòria tècnica, està l'informe i està el justificant de presentació. Ara vostè, quan acabem el pleno, se l'emporta, jo demà me l'imprimiré i el ficaré en el meu arxiu. ¿Vale? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Pues espera que tinga una altra còpia per al Partit Popular. Perquè no per res, perquè és que nosaltres ja l'havíem demanat. Nosaltres el mateix divendres que vam presentar la moció presentarem una sol·licitud de documentació en la que, entre altres coses, demanàvem quin era l'informe que havia fet l'arquitecte municipal després de la visita que va fer també el mateix dia 24, en la qual vam poder veure presencialment allà els regidors del Partit Popular. Per cert, vull donar-li les gràcies a la regidora d'Educació perquè ens va atendre quan estiguem allí i ens va donar en aquell moment tota la informació del que ella disposava. Aquesta documentació la vàrem sol·licitar el mateix dia 25 i per tant pues ens agradaria que ens facilitara una còpia, tant l'informe que va fer l'arquitecte respecte a la incidència que es va produir aquell dia, el dia 24, i també la memòria valorada que pareix ser que ha fet l'arquitecte també, que segons vostè ens ha manifestat anteriorment, vostè mateixa ha facilitat ja la conselleria. Per tant, ens agradaria que ens facilitara aquesta documentació. Per una altra part, pregar-li que, mire, en tot el tema este, el Partit Popular sempre li havíem oferit com a alcalde tot el recolzament a l'hora d'exigir-li a la conselleria e inclús ens vàrem oferir a acompanyar-li a totes les reunions que feren falta. Vostè, i aquest oferiment, el va desestimar en el seu moment. Crec que no és una bona política el desestimar els recolzaments dels partits de l'oposició, sobretot quan és per exigir coses per al nostre poble, per exigir sobretot aquelles coses que realment són necessàries i urgents, com informen els mateixos tècnics del propi Ajuntament. Per tant, li pregaria que a futur accepte estos oferiments. Per una altra part, voldria també sol·licitar-li, demanar-li, pregar-li que de cara a l'any que ve, quan es faça, passem l'ofrena a la Verge, que el que és el cadafal no es lleve tan pronte i no es lleve al dia següent de fer l'ofrena, perquè evidentment pues, tota la família fallera, tots els fallers i falleres, és un acte molt emotiu, on n'hi ha molts sentiments, i se dia, i que per tant no deuria de fer aquesta acció. I per tant li pregue que a futur el cadafal de la frena de la Verge no es retire en menys de 24 hores.
Per una altra part, li volia plantejar que ens explicara, donat l'última expedient de modificació pressupostària que es va aprovar en el ple passat, on s'augmentava la partida de festes en 140.000 euros i que arriba a un total de quasi 300.000 euros, que quina és les accions principals que es van a fer en l'àrea de festes per a que s'hagi augmentat tan significativament. Si ens pot donar alguna explicació, perquè de moment no se'ns ha donat cap explicació. Simplement que se va augmentar la partida en 140.000 euros i que arribarà a un total de 290.000 euros. Per una altra part, volia preguntar-li, vostè es va comprometre també en una obra del col·legi del Patí, que n'hi hauria una inversió que se tenia que fer en el pati infantil de 30.000 euros. Pareix ser que eren recursos propis de l'Ajuntament, però en l'última modificació pressupostària que se va aprovar en el ple passat no se va replegar. I per tant, volíem preguntar-li com i quan se va fer aquesta obra. I al mateix temps volia preguntar-li, perquè vostè ens digué que sobre l'increment de l'obra del pla edificant del Col·legi del Patí, donat l'increment de preus que s'havia produït i que ens anava a costar més diners, evidentment vostès varen adoptar la posició de que l'Ajuntament, en principi, perquè es poguera fer l'obra, anava a anticipar els diners, però que aquests diners s'anava a reclamar a la Conselleria. Volguera saber si s'han reclamat ja a la Conselleria i en quina situació està aquesta reclamació. I finalment, ho vam preguntar en la Fira de Sant Sebastià, ens hem interessat i alguna persona ens diuen que encara no han rebut els diners de el que van anticipar per el tema de la participació en la Fira de Sant Sebastià, que n'hi ha gent que va pagar el que li pertocava per a poder participar en la Fira de Sant Sebastià i ho vam preguntar en comissió ens digueren que en principi ja s'havia tornat, però en fi, n'hi ha alguna persona que ens manifesta que no. Entonces, ens agradaria que, per favor, pogueren corroborar aquesta informació. Gràcies. Bé, començant per el final, si me diu, és a dir, si n'hi ha 32 o 40 o 50, si un s'ha cobrat i l'altre no, el més normal és que se fiqui en contacte amb l'oficina de recaptació i que li expliquen el motiu per el qual, no? O sea, jo en aquest moment, ara vostè me diu Pepito Pérez López, pues de Mariguà Berigüe, però claro, no anem a estar, si aquesta persona no ha cobrat encara, no li han tornat la fiança que en el seu dia va ficar o l'aportació i després no se va fer la fira de Sant Sebastià, pues que vaig a li dir el motiu quin és. És una pregunta que la veritat no li la puc contestar ara. I si me diu qui és, jo demà li ho averigüe sense ningun problema. Jo li vaig demanar que ens fes tantes preguntes, per favor, una a una me pot dir cada pregunta i li conteste, perquè és que me n'ha fet tantes de veres i no són preguntes, sinó que al final, pues, la ofrena, la senyora regidora li contestarà, per exemple. Bona vesprada, moltes gràcies, senyor alcalde. Tot és papa Vicente, és la meva regidoria. Aquestes falles no han sigut gens usuals. Vull dir, de normal, l'andàmit no es lleva el dia següent. Li recordo que el dia 15 se va col·locar aquest andàmit, perquè el dia 18 era l'ofrenda. El dia 18 se posposa pel dissabte següent. ¿Vale? Se dona l'ordre perquè ixe andàmit és alquilat, no és nostre. ¿Val? Entonces el dissabte se torna a posposar pel diumenge. S'havia quedat en este senyor. Esta setmana n'hi ha falles en diversos pobles i este senyor ixe andàmit li feia falta. Jo me vaig comprometre en que ell el dilluns se podria a migdia endur l'andàmit. Creguem-me i confiant que el dissabte se faria l'ofrena. Entonces el dilluns tal. Se va fer posposar altra volta el diumenge, pues jo havia quedat en este senyor i com sóc una dona de paraula, el dilluns a migdia este senyor se tenia que emportar l'andàmit. Que no és una cosa normal desmuntar l'andàmit el dia següent. No ha passat mai, és el primer any i ha passat per unes circumstàncies un poc peculiars. Respecte al Patí, es veu que n'hi ha un malentès. El col·legi del Patí, la partida estava en el pressupost del 2022. L'aportació que té que fer l'Ajuntament per al col·legi del Patí, que ja està adjudicada l'obra. Ja està adjudicada l'obra. Està adjudicada l'obra. El lote número 1 és el lote número 1 perquè ja s'ha acabat la quarta certificació de l'anterior lot.
que l'obra està certificada, l'obra està ja adjudicada. Quan s'adjudica? La setmana passada? Más o menos? Està adjudicada ja, està adjudicada, d'acord? Per tant, la que faltava, la de la part darrere, la del patí, la del patí del patí. Exacto, sí, està adjudicada ja. El que vàrem veure allí quan estàvem en la reunió amb el director general són en fons propis i estan dins del pressupost. El què? Sí. Bueno, pues la nueva obra sí que es con presupuesto propio, porque el primer presupuesto se agotó con la cubierta. Bueno, pues se lo averiguaré, pero está adjudicada. Lo que sí que te digo es que la obra está adjudicada. Eso es lo que te digo. Al margen de si el presupuesto está o no está, está adjudicada, lo cual vol dir que si la intervención la adjudica es que els diners estan. Això sí que vostè ho sap igual que jo, d'acord? Per tant, els diners estan, està adjudicada l'obra ixa. Avui, esta setmana també han eixit a licitació les altres dues obres, l'obra de Lluís Vives i l'obra de Sant Roc. A veure si tenim sort i no es queden desertes i per lo menos comencem ja a final de maig o principi de juny i ja per lo menos una vegada per totes acabem en el tema edificant. Què em va parlar vostè que m'estava dient? El Festa ja li ha contestat, la senyora regidora? Sí, li havia sol·licitat també el que és respecte a la sol·licitud de documentació. Sí, correcte, exacte. I el PREC que li ha fet. Sí, el PREC li agafa la paraula i l'oferiment. Respecte a vostè, quan vostè tramita la moció i mos diu que vol la paperassa, és el dia 25 de març, d'acord? L'informe el fa el 28, avui és 29, és a dir, l'arquitecte potser tenia avui mil coses més que fer, per tant, m'entén el que vull dir-li o no? Vostè diu, és que com pot ser que li doni ara a la regidora? Doncs perquè me l'han donat este matí. I entonces, com el tenia així, el dona a ella. Demà li el passaran a vostè. Però vostè el demana el 25 i l'informe, el tècnic, el fa el 28. D'acord? És que és divendres. Bueno, no passa res. És divendres, senyor Ventura. És divendres. Si me disculpa, no li estava criticant que a dia d'avui no me l'havia fet arribar. El que li estava dient és que la regidora li ho estava demanant ara i se ho enduia ara i nosaltres que ho teníem demanat el 25, no se l'enduia, però no passa res. Senyora Sánchez, vol que li doni a ell? Sí, no passa res, si mos l'envia demà... Demà a primera hora ho té. Està bé que acaben estos plenos de quant en quant en alguna sonrisa. Vale, pues... I faltava també respecte el que hem plantejat de les festes. Quines accions se van a fer en festes? No, accions no. El que li vaig a contestar a vostè és que diu què n'hi ha diferent per a que siga tan cares aquestes festes, més o menys, en síntesi, el que vostè estava dient. Doncs mire, este any el que n'hi ha de més no és ni més ni menys que una altra setmana de bosc, com aquí que diu. Perquè tenim 32.000 euros apartats per un compromís que tenim en les penyes taurines, dos anys que no han pogut fer les baquetes, i es van comprometer a que es donaríem dos setmanes, no, sinó dos sessions de bous, i això són 32.000 euros que n'hi ha apartats per això. Si se fan, se gastaran. Si no se fan, doncs ho gastarem per altra cosa. Respecte a les festes que se van a fer de més, ninguna. Se van a fer còpia i pega de tots els anys. És de veres o no, senyora regidora? Exactament igual. Les mateixes festes que tots els anys. Excepte ixa setmana, més de bous. Perquè tenim dues setmanes de bous. Exacte. I en dues setmanes de bous, doncs... Però ja li puc dir que no n'hi ha res nou. Però la partida s'ha augmentat en 140.000 euros. 140, però de lo inicial. Claro, això és un xoc de paraules. És com si li haguera ficat 1.000 euros i li en fiqui 250 i dir la partida s'ha augmentat en 250, el que fa falta, senyor Ventura. Ah, vale, el pressupost era insuficient. Per suposat que sí, per suposat que sí. Era insuficient. Doncs moltes gràcies, molt bona nit a tots i a totes.